Arnau, soc de Fogueroles i tinc 18 anys. I bé, us vinc a explicar més o menys la meva trajectòria. Primer de tot, dir que a part del teatre, en específic, també m'agrada el bàsquet, m'hi estic dedicant també mig professionalment, però el que vull fer a llarg plaç és teatre. Porto des de l'escola fent teatre, tant a Fogueroles com a Vilanova de Sau, i vaig estar des dels 10 anys a 5è de primària al grup xarxa de Torelló fins fa dos anys fent teatre, i ara doncs estic fent jo com una mica sol amb vídeos i coses a YouTube que he començat fa poc. I bé, fins ara això és tot. Si em voleu seguir és Miguel Català, ja ho sabeu. Bé, tothom té moltes admiracions o poques, jo en tinc unes quantes, però crec que ben triades. Primer de tot, en l'àmbit musical escolto bastant rap dels Estats Units, sobretot anys 90. Ara mateix estic ficat molt en el gènere G-Funk. Després, bé, com he comentat abans, està el món de l'esport i el bàsquet, també tinc certes admiracions, i si hi ha una persona que potser tinc molta admiració és en Frank Cuesta, però així en general. Pel que fa concretament teatre, inspiracions o gent que m'ajudi a l'hora de crear contingut, això, doncs tenim el gran Rubianes, tenim per exemple en Peyu amb les seves obres teatrals m'ajuda molt, no molt rebuscat, que rius de coses que no hauries de riure, o per exemple, jo soc àmbit d'imitacions, doncs Polònia, Carlos Latre també m'ajuda, però per exemple els espectacles del Bruno Oroca o la Clara Segura doncs també són molt divertits. Ara mateix estic treballant a curt plaç en un projecte del meu treball de recerca, que no ho he explicat, però vaig a l'Institut La Plana, estic cursant el segon de batxillerat i estic cursant el meu treball de recerca en què parlo sobre l'humor i en quines formes està representada entre abans i ara. I de part pràctica he muntat un vídeo inspirat en el programa Ciència Ficció on jo interpreto tots els personatges i bé, intento fer una mica de crítica cap a la societat. Muy buenas noches, españoles de bien. Tengo algo muy importante que... Cap interiorment, no? Perquè jo a Andorra vaig a comprar formatges amb el Júnior. ¡Qué nenaza, José Mare! Jo llevo 50 anys bevent auditori, per les modes i tots els campions menys el Dilmar. I a llarg plaç, això, aquestes xarxes socials que us he dit, tinc el canal a YouTube i una compte a Instagram on cada cop em vaig animant més i anem fent més cosetes i bé. Primer de tot, vas dir molt bé, vas ficar un nas. No és ben bé aquest nas que vas ficar, el teu nas era més cap a dintre, i el d'en Mauri és com tirat cap a dalt, no? Després, en Mauri té un parlar molt arrossegat, molt arrossegat. Si estiguéssiu interessats en veure el resultat final d'aquest treball de recerca, el dia 21 de desembre el tindreu disponible al meu canal de YouTube. L'actor sempre ha sigut algo que no ha estat molt reconegut, perquè tracta temes molt difícils o molt compromesos que no és algo que els interessos polítics estiguin per davant. Però és que és una crítica necessària a la societat, i més ara en temps de pandèmia que s'està reprimint igual o més, i necessitem actors i actrius que facin la seva feina i que almenys si fan comèdia que ens en puguem riure del que passa, si fan drama doncs que podem desconnectar amb aquella obra i no pensar durant una hora i mitja o dues el que diria la funció. Tot i això amb el Covid ara no s'està ajudant gaire als artistes perquè no se'ls està donant les ajudes que necessiten i hi ha molta gent que s'està quedant arruïnada. Per això, que òbviament s'ha de donar suport a l'arts i cultures, és a dir, sempre que es pugui anar a una exposició de quadres o amb una obra de teatre o amb un musical, aneu-hi, sisplau, perquè a part de que us ho passareu molt bé, ajudareu a totes aquestes persones que viuen d'aquest món.
From the depths of the sea, back to the block, Snoop Doggy Dogg, Funky is the doc. Went solo on that ass, but it's still the same. Long Beach is the spot where I serve my cane. Follow me, but you bet not slip, cause 9 tris ain't the years there for me to cleanse out my grill. So I ain't holding nothing back, and once again I got 5 on the 20s. It's like that, and as a matter of fact, cause I never hesitate to put a fool on.